estem molt contents de presentar aquest muntatge La dona de negre al Teatre Raval de Gandia i volem felicitar-vos per el vostre anyet així fent teatre i fent possible que a la ciutat de Gandia, de la forma més humil però superprofessional, tinguem un teatre de categoria com és el Teatre del Raval i sobretot que ens brindeu aquesta oportunitat per estar així. Ja fa més de 25 anys que aquesta obra se presenta als teatres de Londres i Mèxic i és una història de terror de les poques que n'hi ha en el repertori teatral que anem a presentar aquesta nit. Bé, això és una història de fantasmes que, com diu Emili, porta 28 anys representant-se a Londres i nosaltres portem ara 2 anys representant-la. És una obra que hem gaudit molt amb ella i que conta la història d'un advocat de mitjana edat que, per tal d'exorcitzar-se perquè li ha ocorregut un fet molt terrible, busca i contracta a un actor jove perquè li mostre com contar la seva història. I sobretot tinguent en compte que tot gira al voltant d'una misteriosa dona de negre que ningú la veu. No sé si vosaltres la veuen per algun lloc, però si volen veure què passa, vinguen al Teatre de Raval de...